els esperits no menteixen. En aquest cas, sí que és una experiència meva, personal. Això t'ho volia demanar, sí. No ho vas treure. En aquest cas és una experiència meva, personal. Resulta que en una època de la meva adolescència, que és quan ens posem tots a fer això de la Ouija, i bueno, tots, potser no tots, però molta gent hem entrat en el joc aquest de jugar amb la Ouija, comences a posar les lletretes al voltant, agafes el got, aquestes coses, i va haver una temporada que ens vam dedicar amb una colla d'amics, ens trobàvem dissabte a la tarda, no? I a casa d'un o a casa de l'altre, col·locàvem, pam, les lletres, el sí, no? Aquestes coses, el got, i anar fent. Hi va haver un dia que a l'esperit, perquè jo no sé si era l'esperit o què era, però el got es movia. Jo l'únic que sé és que el got es movia i jo juro que no el movia. Qui ho feia? No ho sé, però es movia. Doncs en un moment donat l'esperit aquest va començar a amenaçar-nos, no? Que si la mort, que si això, que si els més joves, no va dir més joves, però si els cap d'aquí, d'allà va començar a dir, clar, dient, ets tu, no, ets tu, no m'ho dic, zero, no? Que això, bueno, i en un moment donat el got va començar a donar voltes, però cada vegada, com a les pel·lícules, doncs això ens va passar a nosaltres. O sigui, qui era de tots, no ho sé, però que ens va passar, sí, va començar a donar voltes i en un moment donat va sortir de la rengla, de la rotllana, va anar cap a un extrem de la taula, va sortir fins i tot un trosset i va petar. En la meva vida he tornat a fer servir la Ouija, ni penso fer-ho mai més. De fet és un tema que quan em diuen, fes, però a mi no m'hi fiquis. I és una qüestió que jo volia explicar, tot i que això que he explicat és la meva anècdota i no és exactament ni molt menys el que passa aquí, vull dir que no. Li he donat una mica la volta i el que sobretot volia que constés aquí és la sensació de neguit, d'angoixa, de por, d'estar mirant contínuament per tot arreu, no? Perquè això és realment el que em va quedar durant mesos a mi, quan si em trobava jo sol a casa, que havien marxat els meus pares i tal, és que havia d'obrir tots els llums de tot arreu a mesura que anava caminant pel pis, perquè és que portava de tot amb mi, no? Era mirant per tot arreu, un sorollet de res et posava ja els pèls de punta. I aquest neguit que vaig viure és una cosa que recordo molt intensament i que, com he dit abans, no? Jo sé que algun dia això sortirà i al final vaig trobar sortida en aquest conte que recrea una mica això, però es mou de forma totalment diferent al que jo vaig viure. Però l'experiència és meva personal i repeteixo, mai més és has aconseguit transmetre la sensació. La sensació es transmet, no? Sí, és veritat, sí.